ajudo a la meva germana. Per què no està bé? No ho entenc. Perquè això fa 10. Amigo. I això es queda 9. Perquè 10 menys 1 és 9. Així que queda 9. No te'n riguis. Se'n riu perquè no sé mates. Ja està. I... boli. Vale, aviam. Necessito que m'expliquis també aquest. Que no entenc, sí. 7 elevat a 5 menys 3 elevat a 10 més 1 elevat a 3. És fàcil. Un moment, que ho escric. Vale. Com seria? Vale, primer has de fer igual que aquí. Sempre és el d'aquí dintre. Uau. O sigui, primer has de fer la suma i després has de fer la resta. Sí. Perquè la suma sempre ho penses. Sí, i això ho has de copiar igual. O sigui, el de davant es queda igual. Sí. I per l'altre es queda diferent. Sí. Vale, ja. És sencer. Ja. El 7 partit per 5 es queda igual. Vale, ara seria... Almenys també es queda igual. Vale, ara seria 4, no? Sí, 4 elevat, petit partit per 13. per 13. I dona I ara hem de fer resta. 3 elevat a 8. No? Sí o no? Vale, ja està bé. Sí. 3 partit per 8. O sigui, el C, que és 5 elevat a 12 més 3 elevat a 8 menys 2 elevat a 3, seria... Igual que l'A. Seria 2 elevat a 3, queda igual... Partit. 2 partit per 3 menys... El resultat que 8 donis. menys 8 elevat a... elevat. Partit per 8. O sigui, 8 partit per 8 i després menys 2 partit per 3. Aquest es queda igual que aquest, Sílvia. Oh yeah, baby. Ja està. Però fes amb punt. Sí. I quan arribis aquí, primer s'ha de fer la multiplicació.